Més de 230 milions de persones arreu del món fan servir cada setmana el ChatGPT per fer consultes sobre salut. Quan haig d'anar al metge i tinc un informe, abans de que em truquin per dir-me els resultats, ho fico al ChatGPT per saber la resposta. Bueno, a vegades quan vaig a jugar a futbol i em fa mal la cama o alguna cosa, li pregunto què pot ser, però bueno, de normal no m'autodiagnostico res. Para otros casos sí que pregunto algún tipo de cosa, pero para lo que es medicina no, igual que no utilizo el Google y tal, porque si no te pones más malo todavía. El que fa un professional no es hauria de preguntar al ChatGPT quan no és un professional de la salut. La intel·ligència artificial, aquests bots, tenen molt accés molt més ràpid i molt més processament ràpid del que podem tenir els humans. Llavors, busquen molt més ràpid que nosaltres. La qüestió és com ho preguntes, què li preguntes, quines dades tu li deixes al servidor, perquè al final ell acaba tenint aquestes dades, com vulguis interpretar allò que et diu, perquè ell et dirà, mira, escolta, tens una taca a la pell i les probabilitats de que tinguis tot aquest espectre de patologies... Sí, des d'un càncer de pell a no res, no? De que sigui una costreta perquè t'has fet una ferideta a un càncer terminal de pell.